Els millors moments del mes d'octubre. Aquest darrer mes, al Disculpi les molèsties, han passat coses molt estranyes. Podem afirmar que a Ràdio Canet hi ha fantasmes. Hola, bona nit a tothom, una setmana més a l'agenda alternativa. I bueno, com ja hem estat parlant aquí al DLM Se senten veus o he sigut jo? Sí, s'ha sentit una veu d'ultratumba. És l'home invisible, tu. Déu meu, Del fantasma de la aquesta ràdio cada dia em sorprèn més. De Catrina. Catrina. De taronja. Amb el vostre permís, Sí. com dèiem. Passa. A més dels fantasmes de Ràdio Canet, a Canet passen coses inexplicables per un poble civilitzat. Qui comença? Qui? Ataca. Jo porto una notícia forta. Anava caminant pel carrer i de cop el meu sentit aràcnic em va fer esquivar 6 bombones de butano. Déu meu, era el teu sentit tetànic o el teu sentit arànic? Tarani. Tarani. És un nou sentit que he desenvolupat. Ja, per això. Déu meu, era un lloro que tirava les bombones des del balcó? Era un lloro amb M. Amb Emma. Moro. Déu meu. I resulta que hi havia un tema de drogues pel mig. Un no volia que el seu amic consumís i li va tirar 6 bombones de butano Que xungo. des d'un primer pis, primerament fent-lo fora a patades. Van enganxar algun cotxe? No, van trencar vidres. Vidres. El problema que al cap de 36 minuts que vaig anar a passar jo per allà no hi havia res bunyegat, només hi havia vidres trencats. De la bombona no eren. Ahí està. El que fugia portava ulleres? Devien ser molt grosses. Molt bé. Més notícies de Televisions de Canet. El passat dimarts 9 d'octubre vam assistir en directe a un acte terrorista protagonitzat i incitat pel nostre particular inventor boig, el doctor Eureka. Doncs avui, per començar una mica aquesta secció, hem d'explicar que el doctor Eureka el tenim lligat i emmanillat i amordassat, perquè avui venia una mica nerviós. Jo crec que ha cremat masses fotos del rei, avui No expliquis això perquè vinc cagat, Vinc cagat, sí. I res, avui venia amb els secrets de l'Eureka. Que no sabeu el meu últim secret, nens. Molt fort, m'han classificat com a terrorista. La qüestió és que jo, a veure, volia fer un acte i no me l'han deixat fer, perquè m'han classificat com a terrorista. Reivindicatiu, l'acte. Sí, volia anar a TV3, nen, i cremar davant de la pantalla 55 fotos del rei. I res, m'han fotut fora per terrorista i he vingut aquí al DLM perquè sabia que vosaltres sí que em convidaríeu. I vull fer el següent. Atenció, el secret de l'Eureka. Avui és cremar en directe des de la ràdio per enviar-ho a TV3 perquè ho vegi tot Catalunya des de Ràdio Canet com el doctor Eureka crema una foto del rei. Déu meu, però això per la ràdio és impossible. No, serà una gravació sonora. Una gravació sonora, ho podrem gravar-ho sonorament. Perquè tinc un invent que transformo les ondes de so en imatge i vídeo. Sí? Sí, és molt fàcil. I això ho pots pillar per la TDT? Saps com hi ha el PAL i l'NTC? Aquesta que la conec. Pues aquest, jo n'he fet un que és el tercer, que és àudio. Àudio, tot Àudio, junt. transformes tot. Déu meu. Doncs res, avui ens disposem, tenim, escolteu, el paper amb la foto. Però això... Foto color, Vostè ha quedat, sap que si arriba aquesta gravació a l'Audiència Nacional, pues se'ns cau el pèl, No, a veure, ells no tenen la màquina per transformar, jo només la tinc jo. Bé, endavant, amb la seva... A veure, això funciona així, escolteu-me. A una mà has de tenir un flamisser, que és un foc. I a l'altra mà estrenem la fotografia. M'agradaria un redoble, sisplau. Sí senyor, que això comença a engegar-se. Déu meu. Fa flama, Ho sentiu? Que ho sentiu? Jo diria que això fa molta flama, Oi! Oi! Atenció, no us cremeu!
Bé, ja ho tenim tot solucionat, Déu meu, la setmana que ve una miqueta més. Doncs vinga, moltes gràcies per haver-ho invitat i fins la setmana que ve. Els secrets de l'Eureka. The most important is the right to choose. This is a parabolic freedom. Aquesta novena temporada hem incorporat el col·laborador Marc T, que ens porta les pudors del seu país, Marte. Doncs ara sí, ara ja estem a les pudors de Marte. Això fa un mes farum que l'ho mai vist. Molt bona nit, Marte. Com em va? D'on vens? Com estàs? Com va això? Com va? Bueno, vaig fora avui. Avui vas fort. Què ens ha vingut avui de Avui és Marte? que Avui de Marte ens ha vingut el que són empreses que venen a explotar coses i aquestes coses que es deixen explotar. Vols dir multinacionals, no? Llavors? Exacte. Clar. I llavors la pudor de Marte diu Vodafone ha instal·lat una antena de telèfons mòbils a Canet de Mar com si això, en el campanar. En el campanar, Déu meu, posar les Però campanes. il·legalment m'estàs parlant d'una cosa il·legal. No, primer ho demanen en el parró. Qui? Ho demanen en el parró. Ho demanen en el... A la Parra, en Pep Ho Parra. tinc en castellà, tu. Pep Parra, què? Fotem una antena a Vodafone? Oh, sí. Ho tinc en castellà. Poses Vodafone en català, tu mateix. En el... Posa Pep los Boulet, també, ja que hi ets. Digues. Ho demanen en el pàrroca. Què diu ara, què diu? Pàrroca, i si el pàrroca... El pàrroca. Un tio que porta una gran perruca. Però això La són, perruca russa. això són La gran injúries, perruca. això són injúries al cura. És que... El capellà, vaja. Vamos, això. Li pregunten al capellà i si el capellà don permís, instal·len l'antena mòbil. Clar, perquè aquí a net mana el capellà. No, No, el a caparrellà. Pàrroca. Pàrroca. Però... A El perruca. Jo el que no he entès quina és la pudor que ve de Marte. Si l'església en si o Vodafone. No ho he entès. Tota la vegada. Molt bé. Tot Sí, venia amb el pas. només els guarrafon, els que van a l'església, el parroquial. Des d'aquí al PIC engeguem la campanya antiguarres a l'església. 9-3, recordem, 795 65 94 per qualsevol tema de música. La setmana que ve no deixarem per això de recordar que un últim tema, un tema dedicat de la Polla Record a en Quico Vidal, Quico amb KK i que avui fa 52 tacos, bé, perquè es porta bé i perquè s'han de portar molts més. Per ell aquest tema de la Polla Records. Ens despedim fins la setmana que ve. Nosaltres estarem cada dimarts aquí a partir de les 10 del vespre a la vostra emissora, a Ràdio Canet, que és el poble que mola més. Ens despedim, us deixem amb un gran tema de música. Anys i anys, per molts anys, que fa Bobby. Anys i anys, per molts anys que fa que estem aquí. Anys i anys per tu, Quico. Anys i anys que el bon vi farà un bon quic. Anys i anys que durarà el disculpit. Ja ho saps, passa't el dia que vulguis. Molt bona nit, disculpin les molèsties. Ens patina l'embrague.